Es compleixen 100 dilluns de protestes a Olot per reivindicar l'alliberament dels presos polítics independentistes. La concentració organitzada per ANC i Òmnium s'ha mantingut de forma ininterrompuda cada setmana durant gairebé 2 anys. Van venir des del primer dilluns, perquè no hi ha dret que la gent estigui a la presó. L'aturador el posen ells. El posen ells quan se sentin a dialogar, quan reconeguin que hi ha un problema polític i quan reconeguin la resposta que s'ha de donar. Benvinguts a les notícies. Aquest dilluns van participar prop de 300 persones a la protesta convocada per les entitats sobiranistes. L'acte va acabar amb una cassolada. Les concentracions són un dels temes destacats del dia, però en tenim d'altres. Una quinzena d'establiments de restauració participaran a la 35a edició de la Mostra Gastronòmica de la Garrotxa. La Torre dels Tilers de les Preses acollirà el sopar degustació, on també es farà un homenatge al grup Cuina Volcànica pel seu treball en la difusió de la gastronomia comarcal. 10 dotacions de bombers han treballat per extingir un foc a la nau de Tritexa, una empresa tèxtil ubicada a prop de Montagut. Segons les primeres informacions, una màquina s'hauria encès al centre de la nau. El foc hauria afectat el sostre de la instal·lació. Santa Pau recorda a Joan Pinsac, alcalde afusellat pel franquisme. El consistori va inaugurar un plafó a la casa on va viure i va entregar l'anul·lació dels judicis de tots els santapauencs represaliats per la dictadura. Aquest dilluns es van complir un centenar de protestes a Olot per reivindicar l'alliberament dels presos polítics. 300 persones van participar en una cassolada que es va cloure amb la cançó La força de la gent. Durant 100 setmanes, consignes com aquestes s'han pogut escoltar cada dilluns a les portes de l'Ajuntament d'Olot. Des de fa més de 2 anys, Òmnium Garrotxa i l'ANC d'Olot celebren de forma ininterrompuda concentracions a 7:45 del vespre per demanar l'alliberament dels polítics i líders independentistes a la presó i el retorn dels que estan a l'estranger. Coincidint amb el dilluns número 100, es va convocar una cassolada que va reunir més de 300 persones. 100 vegades i les que convingui, aquí i a Barcelona si podem. A la marxa no hi vaig poder anar perquè ja sóc gran, però a tot arreu. Aquí van venir des del primer dilluns, perquè no hi ha dret que la gent estigui a la presó. Justificat, sí, sí, senyor. Quan demanen ajuda hem de participar tots, tots units. Des de les entitats sobiranistes afirmen que la publicació de la sentència ha confirmat la vulneració de drets que es vol denunciar en aquestes concentracions. Òmnium i ANC celebren la bona resposta de la ciutadania i asseguren que continuaran mobilitzats fins que calgui. Estem molt orgullosos de la gent d'Olot i de comarca perquè fa 100 setmanes doncs, que venen i han vingut en dies de pluja, en dies de neu, en dies de molt fred i en dies de molta calor. I bé, això és, també ens demostra la fortalesa que tenim com a poble i la capacitat que tenim per defensar les causes justes. No som nosaltres que hem de posar l'aturador. L'aturador el posen ells. El posen ells quan se sentin a dialogar, quan reconeguin que hi ha un problema polític i quan reconeguin la resposta que s'ha de donar. Com és habitual, la convocatòria va acabar amb música. Es va convidar els assistents a interpretar La força de la gent, la cançó del moviment Tsunami Democràtic. Més enllà d'Olot, l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural han convocat per al proper dissabte 26 d'octubre una gran manifestació a Barcelona per respondre a la sentència dictada pel Tribunal Suprem. Des de la Garrotxa, les dues entitats han organitzat autocars per desplaçar-se fins a la capital catalana. Per inscriure's s'ha de notificar fins aquest dimecres en l'horari d'obertura de les seus d'ANC i Òmnium a Olot. Que tothom actuï, perquè de veritat estem en el moment en què cal ser-hi a totes. Potser és la primera manifestació multitudinària, a part de les marxes i de tot això que limita unes certes persones. És una gran concentració i trobada de gent, una altra vegada per manifestar-se en contra d'aquesta sentència que portarà una setmana que tenim com un mall a sobre nostre. Els ajuntaments han de deixar aprovades les ordenances fiscals del 2020 en les properes setmanes, com per exemple Besalú, que ho va fer aquest dilluns. Esquerra, l'oposició, va criticar els tributs plantejats per la recollida de residus i el subministrament d'aigua i va demanar que es valoressin diferents taxes per activitats turístiques.
La modificació dels tributs va ser el punt de controvèrsia ahir al ple de Besalú, en què es van portar a aprovació les ordenances fiscals del 2020. L'impost de béns immobles és el que augmenta amb una actualització de valors cadastrals del Ministeri que pujarà el gravamen en alguns supòsits. L'ordenança general compta amb modificacions introduïdes per la Diputació. 11 tipus de tributs s'incrementaran entre l'IPC i el 3,5% a proposta del Consell Comarcal. 8 no tindran increment, 4 s'ajusten a costos reals i en 2 s'han introduït nous conceptes. De cares a l'any vinent es preveu augmentar la taxa per al subministrament d'aigua. Érem un dels 10 ajuntaments de Catalunya amb l'aigua més barata, per exemple, i ens estem posant una mica més el nivell que toca segons les despeses. La taxa que et cobren amb la factura de l'aigua s'apuja només un 33,7%. Només s'han dedicat a fer una revisió a l'alça, naturalment, dels impostos, les taxes i els preus que ja existien, sense cap mena de creativitat. I sí, certament, l'Ajuntament de Besalú té un problema d'ingressos. No el té de despeses, el té d'ingressos. I el que hem previst, precisament, és fer un increment de forma gradual. I, per tant, hem apujat estrictament l'impost sobre béns immobles. Segons Esquerra, es podrien haver explorat tributs relacionats amb l'activitat turística al municipi. Per què no podem fer pagar alguna taxa als turoperadors que transporten turistes a la nostra vila? I no es pot fer pagar de forma efectiva una taxa als autobusos que venen i viuen de portar turistes a Besalú? El tractament de residus augmenta, segons l'equip de govern, entre un 3 i un 4%, menys que per la resta de la comarca, que en tracta conjuntament la gestió. I també va afegir que qui millor s'agregués pagaria menys. Doncs vet aquí que a la primera de canvi la taxa de recollida s'apuja pels habitatges ni més ni menys que prop d'un, perdó, un 8%. De 130 a 140 euros és un 8%. Vostè va votar favorablement a un increment del 8% de les escombraries amb el Consell Comarcal de la Garrotxa, amb el seu vot va votar-ho i em ve aquí a explicar que nosaltres, amb un increment menor, ens hem de rectificar. Li costa entendre que en aquest moment tenen aquí un grup que està controlant, que està posant en dubte el que vostè fa, que està buscant les dades per veure si vostè el que està plantejant és correcte o no. Una quinzena d'establiments de restauració participaran en la 35a edició de la Mostra Gastronòmica de la Garrotxa. La Torre dels Tilers de les Planes acollirà el sopar degustació, on també es farà un homenatge al grup Cuina Volcànica pel seu treball en la difusió de la gastronomia comarcal. La Mostra Gastronòmica de la Garrotxa és l'aparador del patrimoni gastronòmic de la comarca, amb l'objectiu de promocionar el territori a través del producte local i de proximitat i de combinar la cuina tradicional amb les últimes tendències. El primer acte d'aquesta 35a edició de la mostra serà el 23 d'octubre al Saló de Banquets de la Torre dels Tilers de les Planes d'Hostoles, on es celebrarà el sopar degustació on cadascun dels restaurants de l'Associació d'Hostalatge, el col·lectiu Cuina Volcànica i el restaurant Les Cols d'Olot realitzaran cadascun d'ells un plat del sopar. Sobretot és el que seria una mica la festa de final de curs, una mica de la gastronomia de la comarca, on 15 establiments, doncs, bé siguin habituals, et posem darrere els fogons, darrere la cuina, tots conjuntament elaborar un menú per un dia, per un sopar, però que després dintre el que és també anem a treballar el que serien els diferents establiments. Durant aquesta celebració es donaran els ja tradicionals volcanets d'or i argent, uns reconeixements que el gremi atorga a aquelles empreses o establiments que treballen per la promoció del territori. El volcanet d'or d'enguany serà per al col·lectiu de Cuina Volcànica. El volcanet d'argent serà per embotits Mas Olot, amb més de 20 anys dedicats a l'elaboració d'embotits. Finalment, l'homenatge serà per la família com a Joan i Ferrés, a la seva trajectòria de gairebé 30 anys al capdavant de l'Hostal del Fang a les Planes d'Hostoles. A més, del 24 d'octubre al 24 de novembre, es podran degustar els menús de la mostra en els diferents restaurants participants. Els menús es podran consultar a través del web garrotxahostalatge.cat. Abans d'anar a la pausa ens fem ressò d'un succés perquè aquest matí s'han hagut d'activar 10 dotacions dels bombers per apagar un foc a Tritexa. Es tracta d'una empresa tèxtil ubicada a prop de Montagut, en terme municipal de Sant Jaume de Llierca. L'avís s'ha produït a les 7 del matí, quan una màquina s'ha incendiat per motius que s'estan investigant. De seguida, el personal de l'empresa ha seguit els protocols establerts i els bombers han pogut delimitar el foc, que ha acabat afectant el sostre de la nau industrial. Dues hores després, l'incendi es donava per controlat. Segons el mateix cos de bombers, no s'ha hagut d'atendre a cap ferit.
A la segona part de les notícies, l'esport femení agafarà el protagonisme i, en especial, l'hoquei sobre patins. Entre estics i porteries hem pogut parlar amb una desena de nenes que formen part del primer equip femení que té el Club Hoquei Olot després de gairebé dues dècades. Les escoltarem en uns minuts. Fins ara. A l'Espai amb Identitat d'avui anem fins a la Casa Blava d'Olot. Es tracta d'un dels establiments més emblemàtics de la ciutat i continua oferint els productes de sempre amb algunes novetats, sense perdre l'essència que els caracteritza. Es tracta d'un dels establiments més emblemàtics de la capital garrotxina. És la Casa Blava, una botiga que, segons el seu propietari, és un comerç útil, ja que s'hi poden trobar peces bàsiques per vestir durant el dia a dia, a més de roba per a la llar. Persones de totes les edats hi han dipositat la seva confiança des de fa més de 60 anys, quan la botiga va obrir les seves portes per primera vegada. Ara prenen el relleu uns nous propietaris, tot i que afirmen seguir treballant sense perdre l'essència que caracteritza aquest establiment. Casa Blava és una botiga de roba al detall que jo particularment, tota la vida que ja hi venia amb els meus pares, recordo de petit, ja la coneixia. Era client també, i no deixa de ser una botiga de les botigues emblemàtiques de la ciutat. Roba per a tota la família, des de pijames, cotilleria, roba interior i per a la llar, i ara apostant cada vegada més per la moda masculina de qualitat i a preus assequibles, sense deixar d'oferir els productes que s'hi han pogut trobar des de sempre. El top 10 és pijamaria, cosa per interior, bates, pijames, corseteria i roba interior. Podrien ser tres articles que serien els que més es venen. La clientela de tota la vida continua sent fidel a Casa Blava i això és el que els fa seguir endavant. Des de tots els racons de la Garrotxa, el Ripollès i fins i tot Osona, persones que coneixen l'establiment des de fa anys continuen acostant-s'hi per adquirir els productes que s'hi ofereixen. És una botiga de confiança on sempre s'hi ha comprat i on s'hi seguirà comprant, perquè aquesta és l'essència de l'olotina Casa Blava. Hi ha persones que estan fetes per explorar. I a cotxes, que també. Us presentem el nou crossover Ford Focus Active, amb un marcat estil crossover, més altura i 5 modes de conducció per adaptar-se a qualsevol aventura. Nou crossover Ford Focus Active, totalment equipat per 135 euros al mes. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. L'equip femení de la Unió Esportiva Olot agafa el to a la competició i properament es marcarà quin objectiu es marca fins a final de temporada. Les jugadores de Moidubé es van desfer aquest diumenge del Montcada per 4-0 i podrien optar a lluitar per estar a la part alta de la classificació. Després de 5 jornades al grup segon de la primera divisió femenina de futbol, la Unió Esportiva Olot va escalar en posició en jornada rere jornada i en aquests moments es troba a la quarta posició de 16 equips. Després d'un inici de lliga estrany amb dues victòries fora de casa, davant el Vilassar i el Torelló, i dues derrotes a casa, davant el Santa Perpètua i el Sant Adrià, les noies de Moidubé van aconseguir en la darrera jornada la primera victòria de la temporada a casa, fent-li 4 gols al Montcada a l'estadi municipal. Com cada temporada, i com sempre explica Moi, ara és moment de seure's i que siguin les pròpies jugadores quina exigència es volen posar al damunt i cap a quin objectiu anar d'aquí a final de temporada. A hores d'ara, la quarta jornada ja ha perdut tothom, per tant, és una lliga molt igualada, en aquest aspecte no hi ha cap líder destacat i jo crec que tenim totes les opcions de tirar dalt. Ara ens queden 2 o 3 setmanetes per seure'ns amb les jugadores, parlar, plantejar objectius i no allargarem gaire perquè ja estem a la 5a jornada, doncs ja ens toca començar a prendre decisions i a decidir cap on anirem. Segons el tècnic, una de les claus de futur d'aquest equip està en saber jugar en terrenys de joc grans, com el de l'estadi municipal o el del Morrot, en aquest últim on juguen habitualment, cosa que cada dia saben fer millor. Sí, l'altre dia parlàvem amb una coordinadora d'un altre club i em va dir que quan sapiguem jugar bé en un camp ample, perquè el del Morrot també és molt gros, no ens guanyarà ningú. I jo crec que aquesta és la idea. La idea és
poc a poc anem aprenent a jugar a futbol i no pas a salvar les situacions futbolístiques, sinó jugar al nostre joc, i ara a poc estem aconseguint això. I qui està d'enhorabona és l'hoquei Olot, perquè torna a tenir un equip femení dues dècades després. Són més d'una desena de nenes que, després de ser animades pel seu entorn, tenen moltes ganes d'aprendre i jugar a aquest esport. Hem parlat amb algunes d'elles. Hola, me dic Iona i tinc 7 anys. I com ella, fins a una quinzena de nenes més formen part de la nova generació de jugadores del club hoquei Olot, algunes d'elles animades pels seus propis pares i mares, exjugadors d'hoquei, i d'altres animades per les seves amigues. Una amiga meva m'ho va dir i quan m'ho va dir em va semblar que segur que era molt guai. Ho vaig venir a provar i em va agradar molt. El club és una alegria immensa que hi hagi això, unes 10-12 nenes d'uns 8-9 anys, que hi hagi també unes nenes més petites que comencin. Una desena d'aquestes nenes han fet possible la creació d'un equip dues dècades després, concretament un comarcal. L'entrenador d'aquest equip és precisament el pare de dues de les nenes i té molt clar quin ha de ser l'objectiu. Si es guanya o es perd, pues, bueno, ja s'anirà aprenent, no? Però la qüestió és que es faci un grup maco, que aprenguin les normes del joc i que s'ho passin bé jugant. Anem a prendre la pilota, anem a passar-nos-les, anem fent conos. Abans la meva mare jugava i em va fer il·lusió provar-ho. Em fa molta il·lusió que tornin a haver-hi nenes, perquè, bueno, costa trobar-ne. Per aquí a la comarca de Girona, la província de Girona, no hi ha gaires equips de nenes. Pensava que m'agradaria, però no tant, tant. Avui a la contraportada centrem el focus en els horrors del franquisme, i és que Santa Pau va recordar dissabte la figura de Joan Pinsach, alcalde afusellat pels nacionals. El consistori va inaugurar un plafó a la casa on va viure i va entregar l'anul·lació dels judicis de tots els santapauencs represaliats per la dictadura. Joan Pinsach va ser alcalde de Santa Pau durant el període de la Guerra Civil Espanyola. Santa Pau va recordar dissabte al matí el 80è aniversari del seu afusellament per part del règim franquista. El consistori va inaugurar un plafó a la casa on va viure. L'esdeveniment va ser organitzat per l'Ajuntament de Santa Pau, el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca i Memorial Democràtic. Aquesta figura ja s'havia homenatjat el seu dia, es va inaugurar un carrer i es va fer un recull d'històries d'un jove historiador del poble, però pensàvem que estàvem en deute amb aquesta persona, amb aquesta figura, i vam creure convenient ubicar aquesta placa que avui inaugurem. Per nosaltres té molta importància en el sentit de poder retornar la dignitat a aquesta persona, de retornar la dignitat a la seva família i de fer un avís i de posar aquest cartell que explica la seva vida aquí a casa seva, convertint casa seva en un espai de memòria per fomentar precisament aquests valors. L'acte també va comptar amb la presència del periodista i activista social David Fernández. Crec que estem subsanant avui el que no s'ha fet en 40 anys, no?, d'una democràcia feble, perquè allò anomenat 1978 es va fonamentar en un pacte miserable i vergonyant del silenci, de l'oblit i de l'amnèsia. I poble que té memòria sempre viu. A continuació va tenir lloc una recepció oficial a l'Ajuntament, on es va fer entrega de l'anul·lació dels judicis a tots els santpauencs represaliats pel franquisme. A més, a la tarda es va oferir una xerrada dels diferents promotors de l'acte, junt amb un representant de la CNT, els familiars de Joan Pinsach, l'historiador i biògraf de l'alcalde Albert Planas i David Fernández. En la línia d'aquest acte, el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca prepara un homenatge per recordar les persones represaliades pel règim franquista. Entre elles hi ha els morts en camps de concentració nazis, de les quals el Butlletí Oficial de l'Estat va donar a conèixer una llista amb els seus noms fa poques setmanes. Una de les víctimes va ser Joan Renart, i hem parlat amb dos dels seus germans per conèixer quin record en tenen. Va estar molts i molts anys sabint pas si era viu o si era mort. Aquestes són les paraules d'un dels germans de Joan Renart, un jove d'Albanyà que va morir al camp de concentració de Mauthausen i del qual la seva família en desconeixia el seu paratge fins fa pocs anys. Ara, el seu nom i el seu record figuren a la llista del Butlletí Oficial de l'Estat, i els germans Renart, residents a Bos de Tosca, saben que en Joan va arribar al camp de concentració el 25 de gener de l'any 1941 i va morir el 20 de novembre del mateix any.
Tot i que els records que en tenen són pocs, els seus germans recorden quan en Joan va rebre la notificació que havia d'anar a la guerra. El dia després va marxar i ja no en van saber res més. Feia de Godzil. I me'n recordo que va baixar cap allà les arcades, que era allà on estàvem nosaltres, avisar, era el meu padrí aquell, Joan, que s'havia de presentar a l'Ajuntament i ja l'endemà ja ingressava, s'anava a la guerra. Els germans de Joan Renart consideren que l'homenatge i la publicació de la llista del BOE arriben tard. Per un costat ho veus bé, bé, però esclar, ja pres a fer ara, ja. És per ara que havia de ser això. Com Renart, el PEOC apunta que poden ser una quarantena els garrotxins morts en camps de concentració nazis i l'homenatge servirà per recordar aquestes persones per tal de perpetuar la seva memòria. Arribats a aquest punt de l'informatiu, és el moment per fer una ullada a l'estat del temps. Un episodi de pluges i tempestes que es farà molt més evident a partir d'aquesta nit i matinada. S'esperen registres acumulats de més de 100 litres per metre quadrat fins demà al migdia. De cares a demà a la tarda, el temps es calmarà, tot i que encara es poden escapar alguns ruixats dispersos. Els ampliarem aquesta informació a l'Espai del Temps amb el nostre company Lluís Mi Pérez. Abans, però, repassem el més destacat de la jornada. Es compleixen un centenar de concentracions els dilluns per reivindicar l'alliberament dels polítics independentistes presos, convocada per l'ANC d'Olot i Òmnium Garrotxa. Prop de 300 persones van participar en la protesta. Una quinzena d'establiments de restauració participaran a la 35a edició de la Mostra Gastronòmica de la Garrotxa. La Torre dels Tilers de les Preses acollirà el sopar degustació, on també es farà un homenatge al grup Cuina Volcànica pel seu treball en la difusió de la gastronomia comarcal. 10 dotacions de bombers han treballat per extingir un foc a la nau de Tritexa, una empresa tèxtil ubicada a prop de Montagut. Segons les primeres informacions, una màquina s'hauria encès al centre de la nau. El foc hauria afectat el sostre de la instal·lació. Santa Pau recorda a Joan Pinsac, alcalde afusellat pel franquisme. El consistori va inaugurar un plafó a la casa on va viure i va entregar l'anul·lació dels judicis de tots els santapauencs, represaliats per la dictadura. Això és tot per avui. Recordin que poden mantenir-se informats de l'actualitat garrotxina a través de les xarxes socials d'Olot Televisió i al portal web garrotxadigital.cat. Moltes gràcies per seguir-nos i adeu-siau. Hola, què tal? Bon dimarts. Estem molt pendents de la pertorbació mediterrània que s'ha format i que ja ha deixat algunes pluges al llarg de les últimes hores. Igualment, les tempestes més fortes amb acumulacions destacables d'aigua les esperem entre aquesta propera tarda i vespre i sobretot al matí de dimecres, aquesta propera matinada amb registres d'aigua molt destacables a gran part de la Garrotxa. A més, el cabal dels rius anirà augmentant molt, per tant, compta amb zones inundables. Per exemple, aquí tenim el riu d'Aró, el seu pas per la Bisbal d'Empordà, una fotografia que ens envia la Maria Lluïsa Llorenç, on es pot veure com el riu baixa completament sec. Doncs de ben segur que rius que baixen tan raquítics els propers dies pujaran molt de cabal, molta precaució. De fet, aquesta tarda i vespre anirà plovent a la nostra comarca, en algun moment amb força, amb alguna tempesta. Pluja d'anar fent, en molts casos, i sobretot a la serralada transversal, a l'Alta Garrotxa, també cap a la Mare de Déu del Món, aquí amb més insistència pel que fa a la precipitació. Atenció a aquesta propera matinada i demà molt d'hora. Les pluges molt abundants a la nostra comarca. Precipitacions que poden passar fàcilment dels 100 a 120 litres per metre quadrat i caiguts en poques hores, per tant, molt de compte amb zones inundables perquè tindrem una tongada, una mena de fuetada de tempestes molt fortes aquesta propera matinada i ja diem, les primeres hores del dimecres. De cara a la tarda ens quedarà un temps una mica més variable, encara amb algun ruixat, algun moment de pluja, però intercalat amb clarianes. Un temps, per tant, que mica en mica al llarg del dimecres anirà sent una miqueta més tranquil, però sense fer net del tot. I ja diem, a primeres hores, amb pluges que acabaran sent ben destacables. No ens cansarem de repetir que compta
amb zones que puguin tenir augment de cabal de torrents i de rius. Les temperatures del dimecres seguiran sent força fresquetes, amb unes màximes que amb prou feina passaran dels 16-17 graus a la zona baixa del Fluvià, uns 17 graus, per exemple, tindrem a Besalú, 16 graus a Olot, i les mínimes quedaran com dies enrere o com aquest matí mateix. Moltes temperatures entre els 9 i els 13 graus. Aquestes temperatures, per exemple, d'11 graus de mínima a Olot, cap als 12 graus a Montagut, també a Santa Pau, 10 graus tindrem en el cas de la Vall de Bianya. A la resta de la demarcació, dimecres que portarà al matí tempestes fortes, sobretot al voltant de l'Empordà, i de cara a la tarda, temps amb ruixats més dispersos, més espaiats. Fins i tot dimecres a la tarda començaran a treure el nas les primeres clarianes, amb un ambient força fresquet encara, i atenció amb el tràngol de vent de llevant a tota la Costa Brava. I l'abans de previsió, que mica en mica ja ens porta més neteja del temps. En vista el dijous, encara alguns ruixadets a primeres hores del dia, sobretot cap al sud de la comarca, i atenció dijous perquè sí que despertarem amb força fresca i moltes boires. De cara a divendres, temps ja més tranquil, però al matí també serà emboirat. Per tant, aquesta pluja que quedarà en forma de molta humitat. I les últimes hores, enfarinada la que hem tingut al Pirineu, en el cas de la Cerdanya, fotografia que ens envia en Jordi Rovira des de Montellà i Martinet, i hem de dir també que els colors de tardor, que comencen ja a ser ben palesos, en el cas de la Garrotxa, el Fluvià al seu pas per Olot, fotografia d'en Ramon Calvet. Els propers dies, encara aquests colors grocs aniran a més.